La, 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 les aigües amb el o no? Jo crec que sí, jo crec que sí, perquè hem de, hem de ser conscients d'una cosa. A part que portem molts anys treballant i prou bé tots plegats, hem de frontar unes municipals, el qual és molt important doncs, intentar reeditar els resultats que vam treure fa 4 anys, perquè crec això que van ser un molt bons resultats i al qual jo crec que molta, molta gent de Convergència Unió ha fet molt bona feina. Per tant, ens devem també a aquesta gent que està al territori de que totes aquestes avinences públiques, al cap i a la fi, perjudiquen aquella marca, que no sempre és marca als, als, no pobles. No se separen pels fills, diguem-ne. No? Que <laughs> dit no... d'aquesta manera, possiblement els pares tinguin una mica més de controvèrsia, però, però, però és veritat que també són importants, molt importants. Ah. És el que dèiem, vull dir, sí. les formes no són ni, ni molt menys adequades per un candidat que no és que només candidat, és alcalde, i el al qual doncs, també té una responsabilitat institucional, que pugui després fer les formes, pugui fer-ho com, com ho vulgui fer, no? I en el fons, a veure, jo evidentment no de pedaloní, possiblement sí que s'hagi aconseguit això, però tot i així no sé si bueno, vol tornar-se a centrar en aquest àmbit perquè és realment el que té més rèdits, o n'hi ha d'altres que potser, home, jo com a si fos alcaldable no m'hi podria, podria centrar perquè jo crec que, vaja, com dèiem, la conflictivitat no està allò en el, en el número, en el top 10, potser, o en el top 5, de, de, de temes que... De no. fixem nos per exemple, en una cosa que tinc aquí a sobre, que és el comunicat de premsa de les taules de forces polítiques, quan aquí, de moment, només hi, teníem, només hi ha Convergència Democràtica, i Esquerra Republicana i Esquerra, Inici... Esquerra Unida i Alternativa, que ja s'ha desmarcat d'alguna manera. Jo no faria aquestes, i sé bé que són aquestes, que encara queden vuit mesos, no faria aquestes sumes aritmètiques, Igual que tampoc diria que si sumem Podemos, el PP i socialistes faran també una altra cosa. Ja veurem com... No com... la sumaria perquè Unió no sap si anirà cap aquí, perquè vostès tenen pendent trobar-se per decidir una mica què són. És, que ni, la és bomba, que, ni, és, que ni, és que ni tan sols tenim aquí, en, en aquest comunicat de premsa, paraules d'independència i res. T'he parlat d'estat propi i, i, segurament estat propi no incomodarà... No pot ser confederal, no? Podria ser, o federal, per exemple. Federal. Com, com va ensenyar Però l'Assemblea Però... no té cap dubte de que el, el que defensa és... Uh doncs el que han portat a sobre paper, doncs a l'Assemblea, no, no ho sé, potser no, bé, no, no estarà content. Però... No, no, però... No sé jo, a mi hi ha, fa hi ha gra... molts eufemismes, no és sí. no, tan nacional, sí. no som independents... Jo, jo en qualsevol cas, permetem-me que torni al principi el que deia, està parlant sí. de la, de, del senyor Rajoy, no? I, i, i enllaçant una miqueta les paraules de la Maria José, que deia, no, hi ha coses que han canviat, jo crec que del Mariano Rajoy no ha canviat res. No, no, la mateixa actitud irresponsable vers yeah. no Catalunya... Jo he dit de la situació econòmica del país, gràcies a la... segurament poca cosa haurà tingut a veure amb Mariana Rajoy, perquè Mariana Rajoy ni una iniciativa en favor d'intentar sobitjar ja no dic solucionar l'estat la situació de, de, la, de relació entre l'estat i, i Catalunya, ni polítiques ni iniciatives a nivell de solventar els problemes que per exemple el president Mas li va posar sobre la taula, al contrari, era judicialitzant com dèiem aquí, no? un nouena n que el ningú neixava que avui deia que no era ni una em sembla no tenia ni valor polític no era que no tenia valor polític perquè no nada, realment, els resultats realment, cosa, realment cosa, eh? els resultats realment els resultats li anava cosa. molt a, en contra, no? o per exemple allò que algú deia no fa massa el FLA, realment ja està solucionat, ja no pagaran interessos. Em sembla que doncs, hi ha una part de deute de 1. Euros, milions d'euros que haurà de pagar la Generalitat, que veurà també com afrontem amb la situació econòmica. Per tant, allò que diem que, que Mariana Rajoy, eh, no, com ho deia, que les coses seran millor, jo ni les veig millor ara ni les veig millor d'aquí un any, seguirem amb, amb aquest criteri. Per sort, d'aquí un any potser ja no tindrem Mariana Rajoy al govern. Per què seran independents o perquè governarà un altre? Jo d'aquí un any no veig que hi hagi possibilitat per una independència a Catalunya. Ah. Algú ha volgut ara portar endavant amb uns pressupostos, unes estructures d'estat, que algú els ha dit, i que no és precisament eh, algú alia Esquerra Republicana i a Convergència i Unió, que aquesta estructura d'estat, tal com estem ara, que som un estat, un altre estat, que potser no ens pot agradar, però som un altre estat, no es poden fer. Per tant, no podem dir que d'aquí un any serem independents. Per molt que fem una declaració de solemne al Parlament, per molt que iniciem un procés constituent, no podem dir que... Això que he comentat jo abans. Ni, que... ni que fins que... jo, que... jo de 28 és que serem, serem amb independents. Amb un mitjà termini, és igual ni, sí, però... És però que n'hi ha 135 diputats a favor de la independència. Però això és la realitat. No és clar. que, que la no hi ha requereix, o sigui, molta gent vol que el procés acabi d'una forma realment previsible i segura. I ara, tal com vida, estan anant ara, no és ni previsible la vida, la vida ni segura. La vida és imprevisible i incerta. Eh, I tu D pots digue, planificar ah, la vida... Digui'ls a vostè que és imprevisible, no, però... que no és segura, i ja no, sí, com... Perdona, que se tiene razón en esto para molt. las empresas. No, sí, L'assemblea, precisament, el que precisava era que volia governar ella, la Generalitat, en el no, cas que... No, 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 va fer una proposta que Déu-n'hi-do. Va...